What in Sto This is so nice. les nenes no jugeixen a futbol, bassquet bàsquet, que els nens abans no ho això és que no em semblava normal. Estamos en mi faro, que és mi lugar favorito del món. ¿Te parece un buen sitio para empezar el documental? Me parece el mejor sitio para empezar el documental. ¿Sí? Diversitat en Curs es un proyecto que se ha montado a iniciativa del Ayuntamiento de Barcelona, concretamente de la Regiduría de Feminismes, Ciclas de Vida y LGBT. és un encàrrec que s'han fet a, a jo mateix i a Joaco Ezpeleta, arrel de la nostra experiència com a directors d'un festival de, de cinema gay i lesbià, per eh, realment donar a les escoles eines bones de, amb imatges i vídeos pels més joves per entendre què és la diversitat efectiva. És una, una col·laboració conjunta no? de persones i d'institucions sensibilitzades per eh, treballar en aquesta línia, són conegudes però n'hi ha molta, molts casos encara a la nostra ciutat i molt més enllà de persones que estan patint aquest tipus de, de discriminació casos de bullying, no? que és una de les coses que més preocupa a la comunitat, així que doblement tant per combatre aquests fenòmens de, de bullying, de, de discriminació en l'àmbit escolar, com perquè estem educant en el que ha de ser el futur de la nostra ciutat, que volem lliure i diversa, doncs precisament per això l'àmbit educatiu li donem la màxima importància. Un projecte que volem treballar a, a través de la xarxa d'escoles per la igualtat i la no discriminació. Sabeu que aquesta era, és una aposta important del govern, treballar en xarxa a les escoles, treballar a través de maletes pedagògiques, amb materials específics, però fer-ho també des de, des de l'aula i en totes les assignatures, en tots els espais, per debatre, per parlar obertament, sense por, al voltant de la diversitat afectiva i sexual. Sí, a meu col·legi, si a primària, si et donaves un petó a un noi, era com uah, fatal, saps? No sé, ni que fos a la, al, a la galta, saps? Ah, jo tinc, jo tinc amics que, que les, les, les estan passant puta i les estan passant putes per acceptar-se-hi, i és veritat. Aquest, aquests cinc cortometratges que formen part de, del projecte formen part d'una col·lecció de materials molt més ampla. Estaran acompanyats també d'un material didactiu que estem preparant amb una pedagoga, un especialista en el tema, que permetrà doncs, treballar aquestes temàtiques a l'aula, tant amb les imatges com amb un, un programa realment eh, concret i per això hem volgut comptar amb directors eh, coneguts o més novels. És a dir, tenim tant la Isabel Coixet, per exemple, que tot seguit ha acceptat eh, gravar un rodà, un, un, un curtmetratge sobre aquest tema. Tenim també a la Judit Colell, que és la vicepresidenta de la, del Cinema Català, del, de l'Acadèmia la, de del Cinema. Eh, tenim a la Carla Sobirana, tenim també el, el Miquel Bosch, i tenim a l'Isaac i la Cuesta. Per nosaltres, eh, com deia ara, ha estat un, un autèntic un repte, primer una gran responsabilitat, el fet que ens hagueu triat a nosaltres cinc per, per parlar de, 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 de coses tan importants. Uh, eh, jo en el meu cas, és un curt sobre la, transexualitat, eh, el que volia sobretot era eh, presentar una persona que no parlar de l'odi cap al propi cos, sinó parlar d'una diguem, d'una situació que, que es dona amb molts, amb molts nens, amb molts adolescents, eh, d'una manera diferent de com s'havia parlat fins ara. El tema de nens i nenes que tenen pares, o sigui, o dues pares, nous models de família, no?, o dues pares o dues mares, no? Jo vaig decidir abordar aquest tema i, i de, de seguida em vaig contact, eh, posar en contacte amb l'associació FLG i ells em van eh, presentar a diferents famílies, nens i nenes, i em vaig donar compte d'una cosa molt senzilla, i és que jo tenia que fer un vídeo i fer parlar, perquè em va semblar que la millor manera d'apropar aquest tema a les escoles, als nens i a les nenes, era que els propis nens i nenes que tenen aquesta vivència, vivència en parlin. A la Dolors el li dic mama i a l'Elisabet li dic mare llavors ja li dic, mama, vine aquí, o oh, mare, em pots ajudar, i ja llavors ja, Però parlàvem perquè jo els hi preguntava. Llavors aquesta normalitat és el que a mi m'ha semblat interessant traslladar a través del curtmetratge i que altres nens que no tenen companys amb aquest tipus de famílies ho vegin com normal. Normal és amar a qui quieres amar sin que nadie te diga nada ni te haga sentir anormal. Què m'has de que tengas plumas o que tengas pelo. Ara, eso sí, eh? Me dejaba plumas por todas partes. I ara mateix em fa molt de goig fer una, una eina que jo m'agradaria haver tingut quan tenia sis anys. I jo crec que és el més important, sobretot, que t'ho expliquin com a algo normal i una mica el meu curt va en aquest camí, és, un, és el curt potser més, més lúdic que hem dit, aquest, enfocat sobretot per nens més petits, i està contant una història, una fàbula, com, com la de l'Elsa de Frozen, com qualsevol d'aquestes de Disney, on els protagonistes són homosexuals, però res més, no, no hi ha cap mena d'intenció de, de, de drama, de, no res, és normal, totalment normal, i és una opció més.